Cada dia dues persones a cada 10 es queden sense feina. La dada és esgarrifant si comptem que només en un any les persones a l'atur al nostre poble ha passat de 580 a 1.100. Davant aquesta situació, l'Ajuntament ha presentat un paquet de 25 mesures per reactivar l'economia. Mesures fonamentades en la majoria la promoció de l'ocupació, la formació i la rebaixa de diversos impostos. Una dada. El març del 2008 hi havia 578 persones aturades. El març del 2009 en tenim 1.089. Això ens dona, si fem una mitjana, que cada dia estem destruint o s'estan destruint dos llocs de treball de dues persones que viuen amb nosaltres i que a partir de la destrucció del seu lloc de treball se'ls plantegen un seguit d'interrogants que són fàcils d'imaginar quan un es queda sense feina, el canvi que tot plegat suposa. Dades tan contundents com aquesta presentada dilluns al matí en roda de premsa han obligat l'Ajuntament a fer un pla d'estimulació de l'economia local. Són 25 mesures que abasten àmbits com l'ocupació, la formació i la promoció econòmica. La primera i una de les que ja està en marxa és l'estímul de la contractació de persones aturades de Cardedeu. Amb el FEIL, amb aquesta inversió en els ens locals, per un valor de 2.790.000 euros a Cardedeu, s'han posat en marxa 11 obres. Des de l'Ajuntament estem intentant que les empreses que estan fent aquestes obres facin l'ús de la borsa de treball que tenim aquí, que es posin en contacte amb els tècnics de la casa i se'ls dona totes les facilitats que poden ser fins a arribar, per exemple, a cedir eventualment algun espai per poder fer entrevistes i poder agilitar al màxim les gestions que s'han de fer per poder treure gent de l'atur. Es preveu que les obres iniciades amb el fons de l'Estat crearan més de 150 llocs de treball i la meitat de les persones contractades seran cardedeuencs. El pla també fa èmfasi en el seguiment i el recolzament als emprenedors. Per això, s'ampliarà el servei d'assessorament a emprenedors i es contractarà una persona dedicada exclusivament a l'assessorament als interessats en crear el seu propi negoci. I s'incrementarà el seguiment dels emprenedors de 6 mesos a 3 anys. També s'intensificaran les consultes de seguiment i satisfacció. Paral·lelament, s'han iniciat un procés per incrementar les demandes de subvencions públiques per tallers ocupacionals i plans d'ocupació, que serveixin per formar i inserir laboralment persones aturades al municipi. Està previst que en breu es presenti el protocol per casos de tancament d'empreses, com una eina amb recursos pels treballadors afectats i pels empresaris. S'accelerarà la reforma a l'edifici de Can Borràs, la Hilandera, per convertir l'illa en un espai de serveis a les persones amb el CAP, les dependències de serveis socials i la nova seu de la policia local. S'han incrementat en 175.000 euros les partides dedicades a atenció social. Dins la mecànica municipal també s'estan prenent mesures com la congelació dels sous dels regidors i la reducció del 10% de les nòmines dels responsables polítics. També s'està reduint la despesa corrent de l'Ajuntament i es facilitarà l'avançament del pagament de factures a proveïdors. L'Ajuntament també està apostant per la contractació d'empreses que integrin persones amb risc d'exclusió social. I de moment aquest criteri ja s'ha tingut en compte en els concursos pels manteniments de les zones verdes i de la futura zona vermella del barri de l'Estalvi. També s'està aplicant un paquet de bonificacions d'un 20% en el rebut de les escombraries, amb 6 aportacions anuals a la deixalleria. D'un 40% en l'IBI per famílies nombroses que no superin els 8.000 euros anuals d'ingressos per membre. I també hi ha bonificacions en la targeta de l'autobús per majors de 65 anys. A més, durant els propers mesos s'implementaran altres mesures que abasten tot tipus d'àmbits, com el de la promoció del turisme a Cardedeu. Estem fent, a través de promoció econòmica, un estudi per veure què és el que podem donar a Cardedeu com a promoció de turisme, què podem oferir a la gent de fora quan venen, com els podem atreure i com els podem fer quedar aquí perquè visiten el poble, que vegin. Llavors això és un estudi que és una mica de dir, ja que tenim un turisme que ve, que el tinc molt a bord, que és la Roca Villaix, apropar tota aquesta gent aquí a Cardedeu perquè puguin visitar i puguin veure les coses que tenim. A més, està prevista la creació d'un viver d'empreses, sessions formatives per a empreses i comerços, jornades d'estímul del comerç local
millores als polígons industrials, l'adjudicació de 22 pisos de protecció pública, obrir un servei de càtering a domicili per gent gran, l'ampliació de la bonificació a la targeta del bus urbà, la promoció de tiquets guarderia per les escoles bressol municipals, la creació de noves aules multimèdia i punts TIC i descomptes per a aturats a espectacles culturals. L'Ajuntament ha presentat aquest pla com a principi d'un paquet de mesures més ampli per pal·liar o minimitzar els efectes de la crisi econòmica al municipi.